Ai, Núria! Qui ho ha penjat? Nosaltres no. Pila, tio, no de pila. Ai, no pots tenir els ulls oberts. Quan tardo si vull fer-me un jersei? Hola, xutxets! Què, ens vau trobar a faltar, La setmana passada no hi va haver vlog. Anem a analitzar el que ens hem comprat en aquest últim any, en aquests últims temps, i us ensenyarem les 3 coses més inútils i les 3 coses més útils que hem comprat cada una de nosaltres. Jo, com que no tinc tantes coses inútils que m'he comprat, us porto més coses útils que sí que m'he comprat. Això, per la gent que no sap, que li costa beure aigua, com és el meu cas, em costa molt beure aigua, no és que no m'agradi l'aigua, però el fet d'anar bevent em costa. Tenir una cantimplora d'aquestes que tu pots agafar i anar bevent durant el dia perquè la beus tant, això per mi és de lo millor que tinc en els últims temps. Després, això és una cosa que fa molt de temps que està a casa meva. Això és útil. Això, tia, Vale, Joana, segueix. jo he vingut a crear-vos una necessitat extrema a tots els que ens estigueu veient. És una cosa que només he trobat a Anglaterra. Què creieu que és? Enganxar a la nevera just al costat de la torradora. Serveix per treure el pa de la torradora. I no sabeu lo bé que va. I m'ho van portar d'Escòcia i us ho juro... Això em sembla molt fort. És que em sembla tan útil que arriba un punt que em dóna la volta i és inclús inútil, perquè realment és inútil, però molt ha de tenir-ho. Jo, com a persona que ha descobert això gràcies a l'ONO, em sembla l'invent més útil del món. Jo no hi ha cosa... A vegades no em torraria el pa només per haver de treure'l perquè sempre em cremo i sempre ho faig d'una manera que no es pot fer i això em sembla un... perfecte. Un altre regal que m'han fet que no diria que és de les coses que més he utilitzat aquest any, però sí que m'agrada molt tenir-ho perquè a vegades la meva imaginació no està com tan present i estic intentant vestir-me amb més colors perquè jo sempre em vestiria de color negre o gris o blanc, que vaig molt colorida avui. I és el diccionari dels colors. Teniu les combinacions perfectes, és un diccionari japonès i hi ha moltíssimes combinacions de colors. Per exemple, avui vaig amb aquesta. Uau, xulíssim! Blau i groc. I això també, o sigui, et pot servir tant com per vestir-te tu mateix com per decorar casa teva. A mi aquesta m'ho sembla molt per una casa. Verd, aquest vermell... Tens combinacions de 2, 3 i 4 colors i em sembla una meravella. I després ja aquí al final tu pots retallar els colors i fer-te les teves pròpies combinacions. I en tens més, has dit? Només una. És una cosa que em va explicar la Carla, la nostra maquilladora, que és la millor, que em va dir t'has de fer la doble neteja quan et desmaquillis. La marca és Flor de Mayo, que és econòmica però va superbé i és com una mantega que tu agafes, tu poses, et desfas tot el maquillatge, després t'ensabones. Ara estic fent servir un altre, que és aquest, que m'ho va portar una amiga de Japó, ara ho faig servir en versió oli, però també hi ha versió mantega. Això és una cosa que sempre veiem per TikTok i ens vam obsessionar massa amb aquesta marca. No fa el mateix efecte que veus en els vídeos, però va extrem bé per desmaquillar-te. Aquí ara tinc un altre netejador, però faig servir el normal també. Doble limpieza. M'agrada molt, m'ha canviat la vida i estic molt contenta. I això són les millors compres o regals d'aquest any. Jo us porto 3 coses útils i una altra també d'útil. Anem de menys a més. Començar, tot va bastant relacionat amb la casa, val? Són aquestes baietes, és un rotllo que tu fas així, tu ho fas servir i ho pots reutilitzar, val? O sigui, no em dieu que és molt insostenible. És sostenible si tu vols que sigui sostenible. Per tant, tu neteges, no la mateixa baieta que tu fas servir per l'altre, i després ho poses a la rentadora i té més d'un ús. I van així i surt molt econòmic. Realment, això ho solem utilitzar quan hem de netejar una zona que està escarosíssima, no gastaràs moltíssim paper tal qual, per tant, amb això ho fas servir molt i ho tires a la brossa. Ho recomano molt, la veritat, surt molt bé de preu. Llavors, una altra cosa que això és increïble, val? És això. Digues qui t'ho va explicar, això. Sí, això m'ho va explicar la meva àvia, que ho vaig veure a casa seu i vaig dir, àvia, això què és? I em va dir, és el meu nou fregall. I jo em vaig quedar loca. I em vaig posar a netejar només per veure com es netejava. Flipareu. O sigui, Un fregall de què? De plats? És un fregall de plats, tia. Tia, no saps com bé que va. Sembla com una cosa de moda. No, però Un toca-ho. gorrito d'aquests que es porten ara. Toca, ja té com una textura així Home, estrany. aquí li poses sabó Li i poses renses sabó, el fas plat. així, fa moltíssim sabó i tu neteges. No tens el típic fregall que es va traient ja les coses.
És, de veritat, perfecte per netejar les copes, per netejar tot, va increïble i és un descobriment molt xulo. I a sobre no ratlla les paelles. Dato molt important. Una altra cosa relacionada amb la cuina i aquestes coses és el saler. A mi em fa bastant angúnia, o sigui, no crec que és bastant universal, agafar la sal i posar-la, en plan, et queda a les mans, a mi no m'agrada. Angúnia. A mi No tampoc m'agrada, m'agrada no és gens. agradable, saps? No ho és. Rotllo, estàs cuinant i de cop agafes sal i ja se t'han embrutat les mans. Tu, aquest saler, Mira, fes aquí la pica. És que no m'agrada llançar sal, però tu fas així i et cau la sal. I a sobre, que ho vas utilitzant, saps perfectament els pufos necessaris per cada aliment. És increïble. I amb això hi ha l'oli. La versió de el xuf-xuf, que això va increïble, perquè no gasta gens d'oli, i també hi ha l'altre de directament citrell. Perfecte. Bé, tinc la versió de vinagre. Ai, Núria! Merda, tio. Berro. I a sobre m'he tocat. Vinagre a la boca directe. M'agrada molt el vinagre. Som-hi, som-hi. Jo n'havia sentit a parlar, però no ho havia utilitzat. I és això per enganxar coses a la paret. Quadres o el que sigui. Mai més clavaràs un clau. O sigui, qualsevol... A veure, aviam, no em pengis 10 quilos, saps, tampoc, però és que ho enganxes d'una cara i a l'altra cara poses el que tu vols enganxar i es queda perfecte. Em sembla una cosa hiperútil. I per últim, explicaré gaire res, perquè jo vull fer un vídeo per les meves blanques preferides, com jo, que és un autobroncejador. No un autobroncejador que tu poses i de cop ets taronja, no, no. Un que progressivament, i si ho fas de manera correcta, quedes com la Joana, amb unes quantes sessions. És increïble, però faré un vídeo, però això és molt útil. Primera cosa útil. Pot semblar una tonteria, però és que jo soc una persona que vull vestir-me amb coses incòmodes. I la meva primera cosa útil són aquests pantalons, ara mateix estan per rentar, vale? Estan tacats, no m'ho jutgeu, però és que els volia portar. Són els pantalons que més he utilitzat a la història de la humanitat. Si els pogués rentar així cada dia, me'ls posaria cada dia. O sigui, són comodíssims, perfectes, em veig com superxula, a més, amb aquests pantalons. I la millor compra que he fet mai d'una cosa de roba. Seguim amb això que m'havia semblat tan útil quan no tens espai per estendre la roba. Ara tu tens molt d'espai i diràs, me la pela. Però aquí tu li pots posar 3 calcetes, 2 mitjons a cada un i de cop en aquí en tinc 2 i estenc tota la meva roba interior en aquí. I s'asseca massa bé i no ocupa gens d'espai. I clar, visc en un pis minúscul on això és la millor compra que he fet. S'enganxa moltíssim. Vale. Com així, sabeu? Vale. O sigui que tu li podries penjar draps, en plan, samarretes, petites, qualsevol cosa, realment, és que és perfecte. I després tenim això. Si soc una persona que adora posar-me coses a la cara, passa que estava fins als collons de gastar-me €1 cada cop que volia un parxe dels ulls. I vaig trobar això, que val 5 € i en venen 60. És que una cosa, no me'ls acabaré mai. És increïble. Si em desperto al dematí, em poso un d'aquests, és com, soc la reina de la meva pròpia pel·lícula. No he pogut portar el que és per mi, de veritat, la compra més brutal que he fet mai. És un aparato que tu poses en l'aixeta i surt aigua potable. O sigui, ja sé que l'aigua de Barcelona és potable. Val com 30 € primer i després 30 € el filtre. I després només has d'anar canviant com el filtre aquest de 30 €. I ara mateix fa un any que ho tenim, encara no hem hagut de canviar el filtre, té un huevo de litres. I és que és increïble, perquè tu vols beure aigua i només fas cutucluc i et poses aigua riquíssima. Anem amb els inútils, flipareu! Les coses inútils. Sí. I ens assentem perquè anem forts. Per reflexionar una mica. Mira, jo començaré amb una cosa que no porto perquè no cal portar al meu armari, però sí que me n'he donat que quan m'he gastat més diners amb roba, és a dir, que la roba és un punt més cara i un punt més de qualitat, es nota moltíssim, que no parlo de Zares, parlo de que tu mires l'etiqueta i dius, ostres, molt bé aquesta composició de teixits, o qualsevol cosa que, jo què sé, pot ser de segona mà, però igualment la marca és més cara, es nota moltíssim perquè la roba no fa boles, la roba no agafa pudors ràncies, es neteja més bé, tot és millor. T'ho compro, però
Tampoc tant, perquè, o sigui, jo hi ha hagut extrem de roba barata que m'he posat moltíssim fins que ha estat ben feta merda, i en canvi a mi em fa cosa gastar-me molts diners en roba, perquè si li passa a algú, si se me fa una taca així que no es pot marxar, no sé què, que m'ha passat amb alguna cosa que m'he gastat més diners, doncs després em sap molt de greu. Voler comprar com més del que necessites. En plan, tant si compres uns pantalons de 20 euros o uns pantalons de 100, doncs que els utilitzis i no te'n vulguis comprar 4 més. Jo no porto res que sigui roba. Una cosa que portaré és... M'hi cap aquí dins, val? I ja vinc a reflexionar perquè això m'ho vaig comprar per mandrosa, perquè vaig creure que en el que volia fer jo en el meu dia a dia això em solucionaria la vida i no ha sigut el cas. Jo volia fer-me el hair oiling, vale? Allò que ara es fan les noies a l'Instagram, com per hidratar-te el cuir cabellut. Vaig fer-me el meu oli de romaní, amb el xiu-xiu, que me'l posava, i jo mateixa em feia així. Per mandra de jo fer-me així, em vaig comprar això, que aquí hi ha l'oli de romaní, val? Tu ho poses per aquí i tu treus això. Es veu, val? Sí, ara sí. A mi em va semblar una cosa increïble. La realitat és que això no funciona i em fa mal al cap. Error. Inútil, molt inútil. I ho vaig fer només per la mandra de jo mateixa fer així. Jo la meva primera cosa inútil és això, vale? En sèrio? És una cosa per fer espuma a la llet. Diràs, sí, molt útil, molt divertit. El segon dia de fer espuma a la llet, el cafè amb llet amb tant d'espuma ja no m'agradava, però a part, al cap de 2 dies, literal, va espatllar. Vaig anar a comprar unes piles, perquè pensava que eren les piles, i no, és que directament s'ha espatllat, vale? No funciona. El barat surt car, perquè això em va costar 5 euros i en aquest moment vaig dir, oh, quina ganga, 5 euros, inútil. I no sé per què encara ho tinc, és que després d'aquí ho llançaré. Vinc amb una cosa que no em sembla inútil, però em sembla que ens ha fet tanta mandra instal·lar-ho que què collons cardem nosaltres amb aquest llamp de bèstia guardat a casa sense fer-la servir? És que és molt guai, però ens ha fet mandra. Utilitzaré els meus parxes útils de penjar per penjar això. Això és per posar el paper de plata, el paper film, el paper de forn i el paper de cuina. Tot en un, així de fusta, maco, preciós. Qui ho ha penjat? Nosaltres no. Moltes vegades compres coses que creus que necessites molt, ho necessites molt. No, no ho necessites, perquè si ho haguéssim necessitat, ho haguéssim fet en el moment. És que a mi em fa moltes gràcia moltes coses que surten i jo vull provar si realment funcionen. És aquest el meu error. I és això. Ah, ja ho he vist a la dutxa. Vale? Què és Això de pila. Això de pila, en teoria. Ah, jo pensava que era com per... Jo m'ho vaig comprar, rotllo, en plan, és que està molt perquè ho tenia a la dutxa. Pila, tio, no de pila. Ai, fa En treu 1 de cada 20, saps? Ai, bé. És una merda, això, no us ho compreu. O sigui, si ho heu vist per internet i dieu, Jo ho oh, havia vist i que guai, pensava, mira que guai. doncs és una merda. Ara vull que tanqueu els ulls un moment, nenos. Uau, és que... Podeu obrir-los. Tu has... no m'ho Flipo puc que t'hagis creure. comprat això. O sigui, és la cosa més inútil del món, en primer lloc, perquè no sé si podeu apreciar que tinc els ulls tancats. La majoria d'aquestes màscares tenen un forat pels ulls, vale? Perquè tu no pots tenir els ulls oberts mentre t'entra aquesta llum. Doncs aquesta no en té. Jo me la vaig trobar en un supermercat, era molt barata. Que guai, Joano. No, que guai gens. Que guai zero. O sigui, això representa que tu has de posar, un cop tu t'has posat els productes, doncs perquè s'integrin més bé. Ara, una persona com jo, que no té paciència, us penseu que he aguantat més de 3 minuts així, amb els ulls tancats, que això el que em dona és angoixa. Bàsicament no cal que us compreu aquesta tonteria, perquè és que de veritat que és una tonteria gegant. Si tens el que val 1.000 pavos, poder sí que te fa que la teva pell, no sé què, Home, és que només cal faltaria. gastar-se 1.000 pavos amb una merda així? No. Per últim, jo us porto una cosa que no és en si que sigui inútil, si ensenyo directament, vale? És això. Buah, Que com és- odio aquesta merda. Que és terrible, vale? És que a sobre és lleig. Per què ho vas comprar? No sé, la foto era diferent, ja t'ho dic, perquè jo, això, aquests quadres, són terribles. Ja, però jo ho havia vist per aquí, havia pensat que lleig, però no ho No, havia és molt lleig. verbalitzat. En teoria, era per posar els mocadors i allò que els vas traient, perquè jo sempre tinc mocs i m'agrada tenir mocadors que vas traient. Em sembla molt mono. Però vaig comprar això, però és que efectivament... I mocadors vas comprar. I mocadors, però no queden bé aquí els mocadors perquè no estan fets per treure, no és la seva funció d'aquesta merda de bossa, i a sobre és terrible de veure. Llançar-ho a la brossa, si parlem de sostenibilitat, tampoc és el correcte.
Li hauria de donar un tipus de... potser per posar els productes de la neteja, allà... mira, així no ho veus al mai. allà, que no es Tu veu, si al li lavabo. poses una cosa aquí i una cosa aquí, Sí. davant els quadres, aquest Això rosa farem. no és tan lleig. Jo acabo amb el rei de les reines, de les coses inútils. Això. O sigui, de veritat, no sabeu Quin lo puto inútil trastos, que és, a part de que és gegant. Mira, Però és bonic. dintre de tot trobo que és maco És molt bonic. i que el lloc on jo el tinc de casa meva, pues, dius, Per decorar és maco. Moni, ok, vale? No és horrible. Un projector, vale? Que si tu, en teoria, poses el mòbil aquí dins, amb el brillantor de la pantalla al màxim, poses a 1 metre de la paret, que ja em diràs tu, qui cony té un lloc on a 1 metre de la paret pot posar això, en teoria és un projector. Projectes sombres, és com un d'això de titelles, no, és horrible, una gran merda. M'ho vaig comprar també perquè valia 5 euros i vaig dir, mira, per 5 euros si no funciona no passa res. Bueno, doncs ara decora a casa meva, almenys té la funció de decoració. Jo vinc a fer és que no et puc prendre en sèrio així. Però en el vídeo i tal us puc posar a la noia aquesta que segueixo de sostenibilitat, us la posaré perquè és molt guai. I explica que, clar, imagina't, jo ara de cop em vull tornar molt sostenible, val? Que ja m'agradaria. No em puc posar a llançar tot el que he comprat de plàstic que tinc, perquè és que tampoc estic fent-ho bé. O sigui, no puc ara llançar-ho tot i tot comprar-ho orgànic i de manera correcta, saps? O de fusta o el que sigui. El que he de fer és intentar aprofitar les merdes que he comprat fins al final. I també el que volia dir és que si, per exemple, si tu vols un projector, gasta't els diners en un projector. Si no te'ls vols gastar, és que potser no el vols tant. Jo clarament no volia un projector, jo me'l vaig trobar. Però com que el veus vi, l'oferta, dius, vaig dir, mira, per 5 euros doncs 5 me'l euros compro. un projector. És que és això la puta. Hi ha coses tan barates, dius, bueno, per 2 euros, doncs mira, ho provo a veure què és. Això que deies, Núria, molt important, donar una nova vida a les coses, qualsevol cosa. Amb això considero que la teva mare ho en sap moltíssim. No, per això Jo jo vinc sempre- a dir molt conscienciadament el preu de les coses és el més important. Estàs pagant uns diners que no val allò. O sigui, un jersei no pot valdre 20 euros. Perquè jo quan tardo si vull fer-me un jersei? És que pràcticament 6 hores tardaré. Calcula les hores que li valen els diners la persona. Això és el més important. Jo vaig un dia de compres o online o allà, el que sigui, em provo les coses i me'n torno a casa meu a pensar. En una setmana ho segueixo volent, és probable, doncs, que realment ho vull. Però és que hi ha moltes coses que al cap d'una setmana ja no vull. Xutxets! Ja ens direu què us ha semblat aquest vídeo. Com sempre diem al puto final, like, subscriviu-vos, comenteu el que vulgueu i esperem que us hagi agradat aquest vídeo. I fins aquí hem arribat.